Avui estem a Sant Pol de Mar, al Cowboy Boots Festival, per veure tot el que s'amaga darrere del country. Ens acompanyeu? El passat dissabte el country va ser el protagonista a l'embalat de la platja de les Barques de Sant Pol de Mar. Gent d'arreu es concentrava a les portes del recinte per gaudir d'una tarda de balls, workshops i concerts que per segon any omplien el poble de barrets de cowboy i botes en punxa. És la segona edició. Aquest festival primer es feia a la Universitat de Catalunya, de Barcelona, a la UAB. Vam voler, per ser al febrer, vam voler canviar l'enclau una miqueta a l'escenari i vam poder tenir la sort d'aquí a Sant Pol que l'Ajuntament ens ho ha brindat, ens ho ha posat molt bé, perquè l'Ajuntament és el que ens brinda la carpa, ja que la setmana que ve són les festes de Sant Pol, doncs ja comencem, ho aprofitem i ho fem servir. Cada any la gent va venir més gent, això ens dona poder a que potser el cartell d'artistes sigui millor, a que les activitats siguin millor, a que n'hi hagi més, i purament doncs això, és granet a granet, poquet a poquet, i que tant el Cowboy Boots Festival, que és aquest festival, com Sant Pol, doncs, si podem ajudar inclús, doncs, tots junts puguem anar creixent i fer més nom. El públic assistent al Cowboy Boots Festival va valorar molt positivament l'esdeveniment, que es converteix en un bon punt de trobada per a tots els practicants d'aquest tipus de ball i amants de la seva música. Nosotros ya somos un grupo de Masnou que bailamos country. Esta es la segunda vez que venimos aquí al Cowboy Boots Festival. Nosotros lo conocemos a través del Tony, del Renegade, y nos encanta bailar. I també ens encanten els conciertos. Perquè és molt maco i es reunim tots els amics de country i ho passem bé, que jo cada any vinc. Els organitzadors esperen repetir l'any vinent i fer de Sant Pol de Mar l'enclau perfecte per donar a conèixer el món del country per tot el territori català i també a nivell internacional.